aquesta sí que em sembla que us pot agradar. I és que resulta que aquí en el carrer Plana Hospital, que és un d'aquests carrers que surten d'aquí a la plaça Octavià, fa molts anys enrere hi vivia una senyora d'uns 60 anys. I sabeu què? La gent deia que era una bruixa. I sabeu per què la gent deia que era una bruixa? Doncs perquè resulta que en aquelles èpoques no hi havia tantes cases aquí al poble, més aviat n'hi havia molt poques. I gairebé totes les cases tenien el seu hort, el seu tros on cultivaven les verdures i les fruites. I esclar, en haver-hi horts, tot això estava ple d'ocells. Doncs diuen que quan passava aquesta senyora, els ocells callaven. Quan passava la senyora, els ocells callaven. I és que quan passava aquella senyora, els ocells callaven. I era per això que la gent deia: és una bruixa. Hi havia un nen, un noi, que es deia Bernat i que era l'encarregat de tocar les campanes del monestir, que era molt valent i volia saber si de veritat, aquella noia, aquella dona, era una bruixa. I així que un dia de lluna plena, que és quan diuen que les bruixes surten a donar les voltes a una escombra, el Bernat es va amagar davant de la casa de la senyora, allà entre unes herbes, i va esperar a veure si sortia la dona per la finestra o alguna cosa d'aquestes. I és que va passar l'hora. I varen passar 2 hores. I varen passar 3 hores i no passava res de res. Però el Bernat, agosarat, va decidir entrar a dintre de la casa de la vella. De dalt se sentien uns sorolls estranys. La dona, el Bernat, sense fer el mínim soroll, va pujar per les escales i quan va arribar al menjador de la casa es va trobar que enmig del menjador hi havia una gran llum i tots els objectes de la casa donaven voltes d'un costat a l'altre. La bruixa, que era una bruixa, estava al mig dient els seus maleficis. De sobte el Bernat va veure que la bruixa el veia. I el Bernat va sortir: cames, ajudeu-me. I quan ja era al carrer va veure com la bruixa sortia amb la seva escombra per la finestra. Ai, ai, ai. La bruixa va pujar cel amunt, i amunt, i amunt, i amunt. I va convocar a tots els núvols que hi havia a prop i es va formar una gran tempesta negra que s'acostava cap a Sant Cugat. Una tempesta que s'anava fent grossa i més grossa, amb llamps i trons. El Bernat
se'n va adonar que aquella tempesta tan terrible, si arribava a Sant Cugat, carregaria fort i que plouria a bots i a barrals i que s'inundarien tots els carrers. Ho havia d'evitar d'alguna manera. I el Bernat, que era el campaner, va pujar cap a dalt de tot del campanar. I quan la tempesta era ben a prop del poble, el Bernat començà a tocar les seves campanes. Com per art de màgia, la tempesta es va parar i no es va acostar al poble. Diuen que allà on ara hi ha la Universitat de Bellaterra va caure un xàfec com dels que no s'han vist mai. De la bruixa no se n'ha sabut mai més res. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, vet aquí un conte que ja està fos. Dominus Patrius et Filius et Aleluia. Jo sóc un monjo del monestir. Ara que sóc vellet, me n'encarrego de fer les sopes per tota la resta de monjos. Però ai, quan jo era jove, em va passar una història que us vull explicar. Va ser un any que va ploure molt i molt poc. I esclar, les fonts del poble eren ben seques. I la gent per anar a buscar aigua se n'havia d'anar ben lluny a buscar-ne. I esclar, totes les dones i els nens es passaven el dia carregant els càntirs ple d'aigua. Una vegada, un dia, una dona que es deia Maria va voler vindre a buscar l'aigua d'aquella font que teniu allà. Doncs resulta que aquesta era l'única font del poble que hi havia aigua. I va trucar a la porta. Tum, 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 tum. Qui hi ha? Vaig fer jo que aquell dia em tocava guàrdia. Soc la Maria, vull aigua. Un moment, que vaig a buscar l'abat. Vaig fer jo. L'abat és el monjo que mana més de tots. I així que vaig anar a buscar l'abat, i l'abat li diu: No, Maria, aquí no hi pots entrar a buscar aigua. Doncs al monestir només hi entren els homes. La Maria es va enfadar. Així que jo haig d'anar ben lluny a buscar l'aigua mentre vosaltres la teniu aquí? Doncs sabeu què? Preferiria que abans que em donéssiu l'aigua a vosaltres, me la donés el dimoni. Resulta que la Maria, aquella mateixa tarda, quan va anar a buscar aigua, va passar per allà a Can Bernet, que no sé si sabeu on és, ara em sembla que hi ha una comissaria dels Mossos d'Esquadra i una escola que es diu Pins del Vallès. Doncs per allà va anar la Maria a buscar aigua i va veure un personatge tot estrany. Un personatge que estava construint ell sol un pont. Què fas? Va fer la Maria. I l'altre li va dir: Mira, estic construint un pont perquè hi passi l'aigua. I així no haureu d'anar tan lluny a buscar l'aigua. La Maria va fer: Això és una bona idea. Però esclar, quan
la Maria s'hi va fixar bé, va descobrir que aquell personatge tenia cua. I s'hi va mirar millor, i aquell personatge tenia banya. I és que la Maria va descobrir que aquell personatge era el dimoni. Ai, va fer ella, tu ets el dimoni. I el dimoni li va dir, sí, i he construït aquest pont d'aigua i la primera persona que travessi el pont me l'emportaré a l'infern. Ui, va fer la Maria. Em sembla que l'he feta ben grossa. I clar, la Maria corrents va tornar cap aquí al monestir. Pum, pum, pum! Senyor Bat! Cridava! Senyor Bat! I esclar, jo que estava a la porta, vaig tindre que anar a buscar el senyor Bat. La Maria que torna, que no sé què et vol dir. La Maria li va explicar, mira, que el dimoni vol construir un pont per passar-hi l'aigua i m'ha dit que aquella persona primera que hi passi se l'emportarà a l'infern. I així que l'abat va tindre una gran idea. Va decidir que es anés jo a vigilar que ningú passés pel pont. I em veieu a mi, en un costat del pont, a la nit i sol. I a l'altre costat del pont, el dimoni que esperava. I jo, sol, a l'altre costat del pont. Ei, i el dimoni. I jo. Què tal? Aquí, no? I a l'altre costat el dimoni. Sí, mira, vist, I jo. No, quin avorriment i quin gana, Va ser aleshores, quan al cap de moltes hores d'estar jo allà pel plantat sol, preocupat que ningú passés pel pont, vaig veure que per allà a prop hi pasturava un boc. Sabeu què és un boc? És un bé mascle ben gros. I jo, dissimuladament, i aprofitant que eren de nit, o sigui, amb nocturnitat i alevosina, vaig agafar el boc, vaig agafar el bé i el vaig fer passar pel pont. Paf! El dimoni, allà esperant, sent algú que arriba. I quan arriba el boc a la seva alçada, s'hi llença a sobre i li diu «Ah, ja t'he cremat, cap a l'infern!» Pobre dimoni. Aquell dia no es va poder emportar cap ànima, però penso que unes bones costelles se les van poder menjar. D'aquí un compte, que ja està. Fos. Abans que això es digués Sant Cugat, aquí hi havia els romans. Doncs la història que us explicaré va passar aquella època. Doncs resulta que per aquí, a la vall de Bausac, hi havia un pagès que es deia Madí. Ai, vinc a treballar els pagesos, tot el dia cavant a la terra. Ai, quina feinada. Em sembla que faré una becaina. Ja tenim les cames. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ai, qui em crida? Escolta, que tinc un problema. M'estan perseguint els romans i vull marxar
cap a algun lloc que em podries indicar com es va en el poble més proper? Oh, i tant, és molt fàcil. Només has d'anar cap allà. Molt bé, doncs cap allà vaig. Oi, quin home ben estrany. Et sembla que treballaré una miqueta més? No, Em sembla que faré una altra becaina, que tinc una son. Mentre el pagès dormia, les faves que estava plantant varen créixer soles. I al cap de res varen arribar 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Endavant! 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bé, bon dia! Bon dia! Bon dia! Oix, quin crida? Què és el que vols ara, tu? Escolta, has vist passar una persona per aquí? Oh, i tant! Fa res, justament quan estava plantant... Justament anava a dir que quan estava plantant aquestes faves. Aquestes faves? Però si aquestes faves són grans! M'estàs mentint! I ara vindràs amb nosaltres! Vine cap aquí! Vine cap aquí! No m'agafis! Vine cap aquí! Vine! I és que la història és ben estranya. El pobre Madí va dir la veritat. Ell havia estat plantant les faves, però com que havien crescut soles, els romans no se'l van creure i se'l varen emportar i diuen que el varen pagar. I és que les històries d'abans són ben estranyes. Aquí teniu la seva casa. Avui em sembla que està preparant sopa. Quina bona olor que fa. El Ramon vivia al costat del bosc. I al costat de casa hi tenia un hort. La veritat és que era un hort no molt frondós, sinó amb poques plantes. ¿Lo coneix el Ramon? Ramon. Hola. Bon dia. Tinc un problema. Resulta que hi ha un conill que cada dia ve al meu hort i m'agafa algun enciam o altre. I és clar, si tingués un hort molt gran, encara no passaria res, però amb aquesta birria d'hort que tinc... Si no vigilo, aquest conill em deixarà sense menjar. Tinc una idea. M'amagaré i a veure si puc atrapar el conill. Aquí.
una, a les dues i a les tres. Ui, s'ha posat aquest conill. On és? És aquí dalt. A una, a les dues i a les tres. Ui, quin conill. A veure, una, dos, tres. Ui, una, dos i tres. Ui, una, dos i tres. Ui, una, dos i tres. Una, dos i tres. Una, dos i tres. Una, dos i tres. I el conill? On s'ha posat aquest conill? El Ramon va caminar i tant pel bosc que es va perdre. Ui, ara on està el camí de casa? Cap on he d'anar a casa? De sobte va sentir una musiqueta. S'hi va acostar i va trobar que en una font que hi havia al mig del bosc hi ballava una dona d'aigua. Uau! Que és bonica! Escolta! Hola! Hola, Ramon. T'esperava. Ui, i com és que saps el meu nom? Jo sóc una dona d'aigua. I nosaltres sabem moltes coses que vosaltres no sabeu. Ai, dona d'aigua, ets tan bonica que em sembla que em voldria casar amb tu. D'acord, Ramon? Jo també em casaré amb tu. Però només amb una condició. Si mai dius que sóc una dona d'aigua. D'acord, cap problema, així ho faré. Així va ser, com el Ramon i la dona d'aigua es varen casar i varen tenir 3 fills molt bonics. Sabeu? La dona d'aigua va portar l'alegria en aquella casa. L'alegria i l'abundància, ja que l'hort i els camps del voltant de la casa mai havien estat tan plens. Un dia, el Ramon va tindre que marxar de viatge. Manel! Manel! El Manel era un home que treballava amb ells a la casa. Què vol, senyora? Escolta, has de collir tots els camps de blat. Però què dius, senyora? Si encara no és època, si ben bé falten 15 dies perquè el blat sigui madur. Escolta, fes el que et dic. Cull tots els camps de blat. Ui, que si l'amo ve s'enfadarà. No, home, no. Tu fes el que jo et digui. No has de patir. Ja veuràs. D'acord. Jo ja cullo tots els camps de blat. Però què li ha passat al meu blat? Com és que està tot collit? Ha sigut la senyora. M'ha demanat que ho collís tot. I tu l'has fet cas? Sí, esclar, és la senyora, ja volem què vols que faci. A mi jo faig el que et diuen, a mi no em diguis res. Si de cas, digue-li la senyora, apa. Oh,
ja em sentirà aquesta donota. Vine cap aquí. Escolta, per què he escollit tots els camps de blat? Ai, maleïda dona! Dona d'aigua, havies de ser! I havia dit dona d'aigua. I això estava absolutament prohibit. La dona va marxar cap al verge. I per art de màgia va desaparèixer amb l'aigua de la font. Ramon es quedà sol amb els fills. Al cap de 2 dies va ploure molt i molt en aquell poble. Tant que tots els camps es varen negar, es varen quedar ben plens d'aigua. I el Ramon va entendre que sort que la dona d'aigua els havia fet collir, perquè si no s'haurien quedat sense res de res. Se'n va adonar que s'havia equivocat del tot. De tant en tant, diuen que la dona d'aigua anava a visitar els seus fills i que es posava tan i tan trista que li queien unes llàgrimes. Llàgrimes que al caure a terra es convertien en 2 perles. I així ella els hi donava una cosa perquè els seus fills poguessin viure. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, vet aquí un conte que està acabat. Gràcies. És que per mi, un llibre és un gran tresor. Bona tarda. Estava aquí el conill. Anem provant. Guarda no la capsa. Què més? Que hem de més en guardar? Què? El Lluís el tenim aquí? Doncs ja podem ficar aquesta capsa. Això què és? Aquest espectacle està compost per diverses llegendes sobre Sant Cugat i l'objectiu seria, és això, poder recuperar una miqueta la memòria de les històries que abans, de pares a fills i d'avis a nets, seria més aviat el correcte, es anaven traspassant. Ara, com que aquest traspàs ja no hi és, una miqueta la gràcia és poder recuperar i que els nanos d'aquí coneixin les històries del poble. Diuen allò que qui perd els orígens perd la identitat, no? I jo penso que hi ha una miqueta aquella màgia del lloc, no? En aquestes històries, quan tu les llegeixes i ets de Sant Cugat, té aquella màgia de dir aquestes històries, altres nens i altres nenes de fa molts segles enrere també les coneixien i també les escoltaven en aquí on jo estic ara visquint i on em desenvolupo. Jo penso que és una eina de transmissió tant de coneixements i sobretot també de plaer, molt important. A través de la lectura el nano pot arribar a mons i a llocs on difícilment s'hi arriben amb altres canals. Jo per això començo l'espectacle dient a les golfes del monestir he trobat un gran tresor i el tresor que trobo no deixa de ser un llibre.